Colles bastoneres, amigues i amics, família. Aquest és un missatge d'esperança i d'il·lusió. És un missatge per esperonar-vos, a tornar als assajos, a les actuacions, a les places i carrers, a que el ball de bastons, en la seva plenitud, torni als nostres pobles, sense por, amb respecte pel virus, però sense por, complint les mesures de seguretat, però amb tota la il·lusió que sempre ha acompanyat el ball de bastons. Dintre de poc celebrarem la trobada nacional de Ball de Bastons 2020 a l'Arboç, descentralitzada, complint amb totes les mesures i exigències corresponents a la situació sanitària actual, però no la farem sense vosaltres. Us volem transmetre tranquil·litat i tota la il·lusió i emoció que sempre ens ha acompanyat. Participeu a la trobada nacional, torneu a les places i carrers. El Ball de Bastons sobreviurà i en sortirà d'aquesta més fort que mai. Visca el Ball de Bastons, ara i sempre!